germans. I germanes. Això. Estem reunits aquí... I reunides, també. Perquè us he de dir una cosa molt important. A veure si dimiteix. Veig qui sou tots. Josep, Joan, el meu fidel més jove. El que està més verd. Josep Lluís, treu-te la corona d'espines, sisplau. Què et penses que ets l'únic màrtir? Artur. Sí, un moment. Va, Leonardo, vagi acabant, tu. Molts dels aquí presents éreu amb mi el dia de la multiplicació dels pans i els peixos. Una maragallada. Molts també m'acompanyàreu en el sermó de la muntanya. Ah, sí, lo del 3%. Avui estic aquí entre vosaltres. Demà potser ja no. Què vol dir? Eleccions anticipades? Vull dir que n'hi ha un que m'està fent el llit. Sí, ell ja sap qui és. Au, que marxi i que faci el que hagi de fer. Vinga. Déu, vagi bé.